L'Associació de Joves Periodistes de les Illes Balears té nova presidenta. És Marina Toro. Té 19 anys, neta de periodista i estudiant de segon de periodisme al Centre d'Ensenyament Superior Alberta Jiménez de Palma. Diu que el periodisme a les Illes viu un bon moment, però creu que els joves periodistes han de tenir més veu. Per això, una de les seves primeres iniciatives serà organitzar debats en vista a les pròximes eleccions nacionals. Aquest estiu col·labora amb el programa El Faristol, d'IV3 Ràdio. Explica la importància de l'associació, creada ara fa 5 anys, com una eina de representació i de formació per als joves periodistes de la comunitat balear. Els estudiants ens han de moure des del primer curs, o sigui, des del primer any, perquè després arribes a quart i ningú te coneix, ningú sap qui ets, i arribes i no tens res fet. En canvi, amb aquesta associació ens ajuda que la gent ens conegui, que tinguem una oportunitat ja només estudiant.